Atenció! Hello? Comença a Com Ràdio? Què? Sí o sí? El concurs amb el presentador més malparit de la història de la ràdio. ¿Quién es? Amb tots vostès... Macaco. Albert Vico. Benvinguts, oients. Sí o sí, forever. Alba, que ets aquí. Se sent bé? No, t'esperes un moment, Alba. De l'1 al 10. Conta de l'1 al 10, Alba. Et contesto superràpid la cançó i... Ostres, se la sap, l'Alba. És de la... Ostres! A veure, Alba, i el títol? Ostres! Alba! Hola. Hola, Alba. Hola, Alba. Ostres. Alba, aviam, qui la cantava, la cançó? La Julieta Venegas. Vale. I el títol, Alba? Me voy. Yeah! Sí? Eh. O sí? Me parece que sí. A la Com Ràdio. Escoltem-ho. Què tal? Molt bona tarda a tothom. Són les 3 i 6 minuts d'aquest dimecres 18 de juliol de 2012 i a aquesta hora arrenca la Com Ràdio, el millor concurs radiofònic que s'ha fet mai de 3 a 4 de la tarda, de dilluns a divendres, sí o sí. Sí o sí, el concurs amb el presentador. Con dos de aquellos. De la història de la ràdio. Hola, Manu Guix. Ei, Vico, Vico! Com estàs? Bé, i tu? Bé. Jo no? Sí. Que bé. Pot ser que vagis al gimnàs, et veig cada cop més fort. Veus més molsut? Sí. No, molsut no, musculós. Ah, musculós. Sí. Jo és que em toco bastant musculosament. Sí? Això excita molt, eh? Mira, això hi ha gent que s'excita. Veus? Però... Tico, tico. Has fet alguna cosa o...? No, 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 res. És tot natural. Ets com un supermano. Sí, tio. Eh? Sí, m'agrada. Sí, sí, sí. Supermano. Per què dic això? No m'ho havien dit mai. Supermano? Supermano. És maco. És bonic. Sí. Mira. Canvia't el nom. És un títol de disc. Supermano. Supermano. Superman 1. Ja hi havia una pel·lícula, Superman, No, però ja hi havia una pel·lícula que es deia Superman 1. Sí, és veritat. I Superman 2. Clar, clar. Sí. I 3. I ja, vale, vale. Igual. Sí, sí. Tot això és perquè avui dediquem el programa a Superman. Què diu? Ostres, un moment, per això et pregunto. Ah, sí, digue'm. No et precipitis. Què? A tu t'agraden els superherois? Vico, Vico! Ara, Vico! Ara. És que tinc un manutxís de superherois. Ja, per això t'he fet tota la... Ja. Què? Tu saps quin és el colmo del Batman? El colmo del Batman. Ei. No. Que li robin. Que li robin! Que bo! No? Com que són Batman i Robin. Que li robin, no? Per començar, i ves tu apuntat, és que el robin. Ah, que el robin. Com ani, com ani. De fet, el restaurant que va obrir el company de Batman es deia així. Eh? Cal Robin. Ja, sí, clar. Va, comencem. Va, dedicat sí. A Superman. Venga. És un ocell? Pajaritos a volar. És un avió? ¿Quién es? És un oient del Sil o Sil volant? A la via! Doncs no. Ah, no és eso? És Superman. Superman és un superheroi. M'encanta, me vuelve loca. Va néixer al món del còmic, però també ha protagonitzat moltes pel·lícules com Superman. 1, 2, 3. Sí, i també Superman 4. Sí, me parece que l'he visto. És una pel·li d'amor etern. Home, no són pel·lícules romàntiques, tot i que... Tot i que... Superman està bojament enamorat de Lois Lane. És una noieta molt maca. Però ella no li dona molta bola. Jo passo. Esas cuestiones no me interesan. En realitat, Superman és un extraterrestre. Mi casa, telèfono. Concretament, de Krypton, un planeta que se'n va a la... Merda! Però abans, els seus pares l'envien en una càpsula... A l'espai. Fins que arriba a la Terra. A Màlaga. No, de fet, arriba a Smallville. Saps l'adreça? Una població de l'estat d'un dels estats d'Estats Units. On es converteix en un superheroi gràcies als seus superpoders. Soc molt grande! Superpoders com la capacitat de volar. Volando, volando. També té superforça. Superfort. I supervelocitat. Sanat. Soy un crack, eh? Té superoïda. Ja no oigo yo, no tengo el aparato puesto. És invulnerable a les bales. Dame una copeta. Pot congelar-te amb el seu alè. Quina pudor. O cremar-te amb un raig de calor. Tu culito saca llama. No, home, amb el cul no, amb els ulls. Vale, tranquila. Superman també té vista telescòpica. No veu tres ni en un burro. I visió de rajos X. Estic aquí empilotat, tinc les mans sobre l'òrgan. En definitiva, que Superman és un... Frito!
encara que en realitat té un punt feble, perd tota la força quan li ensenyen... Un bon pitram. Bé, jo em referia a la kriptonita. No entenc l'alemany. No, no és alemany. La kriptonita és un mineral del planeta Krypton, que fa que Superman es converteixi en... Fluixo. Com molt superheroi, Superman té una doble identitat i es fa passar per... ¿Cómo se llama este chico? Clark Kent, un periodista que és una mica... ¡Cazurro! Clark Kent utilitza una disfressa supercurrada. ¡És un nen amb ulleres! Sí, es posa ulleres, es fa la clenxa a un costat i ja ningú se n'adona que Clark Kent i Superman són la mateixa persona. Paranormal, eh? Quan el necessiten, Clark Kent entra a una cabina telefònica i es posa el seu vestit de Superman. Amb una camisa a quadres. No, el vestit de Superman consisteix en unes malles blaves ajustades... Això excita molt, eh? Una capa vermella i els calçotets per fora. Mal guanyat, eh? Mal gust. I amb aquestes pintes surt a salvar el món. Soc molt grande! I a lluitar contra malvats com Lex Luthor. Esta es una guerra abierta! En definitiva, que avui tenim un programa super... Superguai. Sí, amb oients que són superfluixos. Soc superfluix. I un parell de superherois de la ràdio catalana. Alberto Manolí. Manu Guix, un pianista que li agradaria tenir el superpoder de veure amb rajos X per veure a través de la roba. Home, això és meravellós. I l'Albert Vico, un tio que té el poder d'engegar. El Jordi. Ha riut de mi? Sí. Sí? Sí. I vosaltres què? Bueno, aquí al balcó, prenent-nos solet. Jugueu amb nosaltres? Lo bé que m'ho passo aquesta hora. De veritat, és que m'he recomanat allà estar al metge. 93-508-0808. Marqueu-lo al 93-508-0808 i potser, només potser... Potser... Guanyareu... Un d'aquests... Un d'aquests... Premis. Premis. Què se'ls deixem avui? Doncs un moment, perquè t'ho explicarà en Manu avui. Home, avui el premi per tots aquells que jugueu amb nosaltres i encerteu és d'aquells premis que fan il·lusió. Il·lusió. Que són útils. Útils. Que estalvien una pasta. Estalvien, sí. Perquè avui sortejarem entre tots vosaltres una cistella plena a vessar... De què? De productes Capravo! Toma! Bravo, Capravo! Bravo! Però és que està ple de coses, eh? Ah, sí? Sí, sí, productes de primeríssima qualitat. Fins a dalt dels millors productes que Capravo, tots allà ben posadets. Vaja, que és un regal pràctic. Un cistellet molt maco. I espectacular! Escolta, i si hi ha qui no et creu i vol veure la cistella? Doncs mira, això és ben fàcil, perquè la tenim penjada allà a la pàgina del Facebook del programa, on cada dia us posem una imatge dels premis que sortegem. Ah, sí? Per tant, sí, ja podeu entrar a facebook.com/siosicomradio. Molt bé. I allà veureu tot el que us regalem. Però per què dius tot? Per què dic tot? Sí. Perquè encara en tenim un altre premi. Què dius? Sí, sí, perquè avui és dimecres. Avui és dimecres, sí. Sí, i els dimecres tenim un premi... Què? Amb molta molla. Molta molla! Iau! Què sortegem avui? Ah, dic jo també? Sí. Sí, sí. Entre tots els oients, sí. els que encerteu i els que no, sí. Sortejarem una capsa de pa artesanal! Viva Turri! Viva Turri! Perquè... Que no és un pa de qualsevol, eh? Ah, no? No, és un pa de primeríssima qualitat com el que fan els nostres amics del forn Turris. Viva Turris! Oh, I el lot? És que ja veuràs, hi podeu trobar pa de formatge, de xocolata, de ceba, de meló, de llimona, harmonia... I qualsevol de les especialitats artesanes i boníssimes dels nostres amics del forn Turris. Home, això és un premi... Què, digue-ho tu. Per sucar-hi i... Pa! Per tant, si voleu un d'aquests premis, què esteu fent, fillets de Déu, que no marqueu el telèfon de la Com Ràdio. Claro. 93. Sí, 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 digues. 508-0808, el que no se'n recorda. Hola, Joel, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Bé. Sí? Sí. Des d'on truques tu, Joel? Des de Bescanó. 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 Escolta, pot ser que Superman... En el seu inici es diés Joel, o el seu pare, o alguna cosa així? Manu? Sí. Sí, oi, Joel? Sí. Sí, tu et dius Joel perquè ets Superman, una mica, no? Sí. Ja. Doncs aviam, fes un crit de Superman. Vale. Molt bé. Tito, tiro, tau. El Super Joel, Tito, tiro, tau. Joel, què? Tu coneixes Superman? Has vist els dibuixos o la pel·lícula? Sí. Sí? Doncs t'anirà de perles, llavors, la pregunta. Perquè avui que dediquem el programa a Superman, que és un superheroi que, com tu deus saber, només té un punt feble... Eh?
com és la... No ho sé. Ja t'ho dic jo, la kriptonita. Estic tremolant. Sí, la kriptonita, Joel, fa tremolar Superman perquè el debilita i fins i tot pot arribar a matar-lo. La kriptonita, que és un material radioactiu del planeta Kripto, generalment de color verd. És una cosa negra por fuera y verde por dentro. Sí, un poco. A veure, normalment associem la kriptonita al color verd, Joel, però això és perquè l'hem vist al cinema. Però, Joel, tu saps de quin color era originàriament als còmics de Superman la kriptonita? Opció A. Groga. Opció B. Vermella. Opció C. Blanca. O opció D. Blava. Jo me la sé. Super Joel! Super Joel! El que dius? Rapidito! No sé. Que no la saps, eh? De què color és? Doncs fes-ho a sorts. De què color és? La. Groga, eh? Joel. Amarillo chillón. Mira, com diu el Joel, amarillo chillón. Pots dir, escoltem, u? Escoltem, u? No! Soy pobre. No era groga la kriptonita, Joel. Bueno. Escolta, dels superpoders que té en Superman, a tu quin t'agradaria tenir, Joel? Volar. Doncs vinga, volant cap a l'aigua. Vinga, adéu! Vinga! Sí? O sí? A Com Ràdio. 93-508-0808. Participa al Sí o Sí. Ui, ui. Hola, Beatriz, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Molt bé, i vosaltres? Molt bé, molt bé. Molt bé. Sí, des d'on truques, Beatriz? Barcelona. Barcelona. Beatriz, avui et funciona millor el telèfon que ahir? No, no, si ahir em funcionava bé, el que passa és que vas oblidar de mi. Que no em vaig oblidar, va haver-hi un moment que tu estaves dient no sé què i es va penjar. No, es va penjar. Veus? Una altra vegada. Ja hi som. Beatriz. T'ha fet gràcia, no? Sí. Ja, però no, avui no et faré aquesta mala jugada, eh? No, no, home, ja no em fio. No te'n refies de mi, no m'estranya. Beatriz, digues. De quin color era en el còmic original la kriptonita? Opció B. Vermella. Opció C. Blanca. O opció D. Blava. A veure. Ostres! Ets aquí, Beatriz? Sí, estic aquí. Molt bé, molt bé. Digues, digues. Rapidito! Blanca. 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 Estic consultant. Que los cojones. Així m'agrada que puguis consultar. Escoltem-ho, sí, però... escoltem-ho. Blanca. No! Bueno. Beatriz. Abur, bon Beatriz. No passa res. No, no, jo et considerava de debò, eh? Una oient d'aquelles exemplars. No, clar. Però no, no. Veig que ets de les... Soc fluixa, fluixa. Fluixa, fluixa. Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Sí o sí. Diversió a Com Ràdio. Optimisme a Com Ràdio. Y son ustedes encantadores, cariñosos y maravillosos. 93508-0808. Sempre intentant. Bueno, no puc participar. Hola, Esther, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, com estàs? Bé. Sí? I tu? Bé, molt bé. Vale. Que no m'estàs veient? Que no em veus, lo bé que estic? Sí, sí, t'estic veient. I el Manu acaba de veure aigua i aquestes coses. I què? Estem guapos o no? Sí, molt, molt. No tant com tu, que vens de vacances i vens moreneta, però nosaltres... Estàs molt guapo, avui, sí, Nico. Sí, sí. Esther. Què? Des d'on truques? Des de Premià de Mar. I a més, tu estàs contenta perquè tu sí que saps de quin color era la kriptonita. Jo me la sé. Home, és al 50%, eh? Ja. De què color és? Aviam, que, jo crec que tu tens aquell superpoder de poder-la cagar, eh? A veure. Vinga. Vale, l'ho dic. Opció B. És la de... Vermella. Oh, blue. Eh? Fem una copeta. A veure, Esther, fem les coses bé. Opció B, vermella, o opció D, de Dinamarca, clar, blava. Aquesta. Clar, quina? Com la del color del jersei del Manu. Del color del jersei del Manu. Tu que eres tan guapa i tan lista. Blava, no? Doncs va, escoltem-ho. Blava, vinga. Escoltem-ho. És curta, eh? Fuera! No! Però com sou així? És vermella la kriptonita! Que fort, mira com curta, rius, eh? Mira, mira com rius. Esther. Què? A la via! Et diré una cosa. Joder, tu no ets fluixa. No. No.
perquè avui el programa... Escolta, Avui el programa a qui està dedicat? A Superman. Pues tu ets superfluixa! Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Jo sóc fluixo, fluixo. Comencem bé. Sí o sí? Hombre, por supuesto que sí. Vale. A Com Ràdio. I'm feeling sexy and free. Uh-huh. Albert Vico. Bona tarda, Albert. Manu Gui. Toma, toma, toma. Ole, tu. Hola, Carlos, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Bé, bé. I des d'on truques? Des de l'Hospi. L'Hospi! Tu ets seguidor de Superman? Una miqueta. Sí? Doncs llavors potser sabràs que a vegades s'uneix amb d'altres superherois per lluitar tots junts. Hit combo. Sí, és com si fessin un hit combo de superherois. Per exemple, a la Lliga de la Justícia Americana, Superman forma equip amb Batman, amb Flash, amb la Llanterna Verda i amb Aquaman. Que és Flash. Sí. Vale. Doncs a vegades al món de la música passa una cosa similar. Ah! Que diferents artistes s'uneixen per cantar junts una cançó. Ah! Què et preguntaré ara, benvolgut Carlos? Ni idea. Doncs ets fluix, Ah, bueno, una cançó. Ah! Sí, doncs títol i intèrpret d'aquesta cançó que ja saps que la canta més d'una persona. Ja. Que fàcil. És que canten molt pop. Carlos Baute. Veus? Con la Marta Sánchez. I és... Cogido en tus manos. ¿Cogido qué? Cogido en tus manos. ¿Cogido en tus manos? Cogido no, cogido no. ¿Cogido? Le levanta la mano. Carlos. Por favor, una pista, es que no em podeu fer això. Con el bum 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 de Chayanne. ¡Tiburón! ¡Tiburón! ¡Tiburón Superman! ¡Tiburón Superman! ¡Tiburón Superman! ¿Com? ¿Qué? ¿Colgado en tus manos? ¿En tus manos? ¿Colgando? ¿Colgado en tus manos? ¿Colgando? Colgando en tus manos. ¿Ah? Fuá. ¿Y quién la canta? El Carlos Baute y la Marta Sánchez. Somos los mejores. Perdona, ¿tú sabes que el tiburón ya te había caixalat gairebé? Sí. Bueno, bueno, bueno. He fet un pedro. Va, digues, escoltem. Escoltem. Sí! Ah! Carlos. Sí. Efectivament, és Colgando en tus manos. Colgando en tus manos. De Carlos Baute i Marta Sánchez, He patit, Has patit. Tens el número 1 i ara em sembla que és de justícia que li facis la pilota al Manu perquè t'ha ajudat molt ell, Ah. Manu... Què, què? Jo, què? Ja. Adéu. Gràcies, gràcies. Participa al Sí o Sí. Sí o Sí de Com Ràdio. Marca el 93-508-0808. Sí. Que se ponga! Ai, calla, calla. Xxxt. I tu calla! Good job. Get em up way high. Give me that high five. Good time. Hola, Elena, bona tarda. Hola. Hola. Hola, soy el Alba. No, ets Elena, oi? Ai, sí. Sí. perdona, tu et dius com? No, Elena. Elena, per un moment no. Sí, no, però per un moment, des de quan et dius Elena? Hola, soy el Alba. Des d'ahir. Des d'ahir et dius Elena, Sí. Ja. Uh-huh. I de petita, quan deia no l'Elena, tu què feies? Algun, bon ser. M'ho diuen a mi o no? Vale. Elena, bona tarda. Hola, bona tarda. Des d'on truques? Des de Barcelona. Barcelona! Sí, el seu propi nom no se'l sap. En canvi, sap dir Barcelona. És curta, Elena, el títol i l'intèrpret d'aquesta cançó, que canta més d'una persona. Uah. Ja! Això és molt poc. Una miqueta més. Això ja es pot saber. Com es nota que no és la teva favorita, Mana? Va, una mica més. Ja, ara sí. Mana. Ai, pues no, ni idea. Però tinc una Elena xist. Tens una Elena... Ah, per cert, Elena, no sé si has entrat al Facebook, però estem sortejant entre tots vosaltres 6 entrades dobles per anar a veure a Reugenio a la sala Luz de Gas. Sí, ja ho sé, per això... Doncs, això... No, però aquest no s'hi val, l'has d'explicar al Facebook, Per tant, entreu a facebook.com/siosicomradio i els 6 pitjors acudits, els pitjors, sou els que tindreu les entrades. Guanyaré jo, fijo. Vale. Dit això, pots explicar el teu Elena Chis, sabent que sortiràs volant cap a la via després, A veure, va. Sí, és d'Eugenio. Bueno, jo els explico fatal, però... No en tenia cap dubte, digues. Sí, mira, ¿saben aquel que hace un catalán si tiene frío? Se pone al lado de la chimenea.
Y si tiene mucho frío, la tiende. Es malo, ¿eh? ¡A la vía! Cada dia de 3 a 4 de la tarda, sí o sí. Optimisme a Com Ràdio, amb Albert Vico, amb Manu Guix. És que, clar. S'ha de tenir talent per explicar codits dolents. A més, et diré una cosa, l'Eugenio quan l'explicava parlava d'una estufa, no d'una xamanella, eh? Però és igual. Sònia, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, Sònia, com estàs? Des d'on truques, Sònia? Des de Sabadell, diumenge, Barcelona. I la pregunta que es fa a Catalunya, Sònia, és... Sònia! Estàs sola? Avui no. Sònia no està sola. Estàs acompanyada per qui? Mi mare, la perrica, i el meu germà. Con la madre, la perrica, y el hermano. La mare es diu... Maria Rosa. Maria Rosa, la madre. La perreta? Nica. Nica. La perreta es la Nica. ¿Y el perrete? ¿El hermano? Y el meu germà, el Xavi. El Sonio. ¿El qué? ¿El qué? Es diu Xavi, però aquell dia li deu dir Sonio. Sí. Sonio. Sonio. Ah, és el Sonio. El hermano Sonio, clar. Ja. Vale. Molt bé. Tu saps la cançó, okay. Sònia? Me la pots tornar a posar? Ai, ja. No, posar no. Sí, Sònia, tu, és que tu no saps expressar-te. Fuera. No et saps comunicar amb humans. Però tu vols dir que vols que et mano et toqui, oi? Sí, que me la toqui un altre cop. Jo me la sé. Ja. Cuéntame qué te pasó. Pues te pasó que te fuiste a pasturar. Venga, que cuéntame qué te pasó. Vamos, va. Cada dia de 3 a 4 de la tarda, sí o sí. Molt bé. Amb el Bèrbico. És una noia. I el Manu Guix. No era pas aquell que era sec, no. Manu, que ara la Sònia no s'ho creu. Com fa Cuéntame qué te pasó? Cuéntame qué te pasó. Cuéntame qué... Si us sembla una mica, eh? Sí. Ara em sap greu, però... Lola, bona tarda. Hola. Hola, Lola. Què tal? Bé, i tu? Molt bé. Lola, tu la saps, oi? No sé, tinc els teus dubtes. Tens els teus dubtes? Sí. Doncs va, comparteix-los amb nosaltres. És que no sé si és Jarabe de Palo. No! Jarabe de Palo! No! És l'altre que tinc. Un moment. Molta atenció, que la Lola està a punt de fer planxasso. No ho crec. Va, digues. Espero. No és Corazón Espinado. Toma ya. Es que la Lola. Somos los mejores. La Corazón. Es Santana Maná. Corazón Espinado, ¿qui la canta? Santana Maná. ¿Cantana Maná? Santana. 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 Maná. Santana Maná. Santana. Santana Maná. ¿No? Sí. Maná. Ya. Bueno, sí. Lola. ¿Qué pasa? ¿Qué? Podrías dir... Escoltem un... Escoltem un... Que n'aprengui. Sí! Efectivament, Lola és Corazón Espinado de Santana Maná. Santana Maná. Santana Maná. Eh? Sí. Molt bé, doncs tens el número 2. Vale. Escolta, saps com es deia el germà de Santana Maná? No. Se t'ha d'enviar. Vale. I saps on se t'ha d'enviar? No. Els lleons. Vale. Adéu, Lola! Adéu! Participa al sí o sí. És que no ho sé. Marca el 93-508-0808. 508-0808. I avui que dediquem el programa a Superman, vull fer un petit homenatge donant-hi una supervelocitat perquè hi entri molta gent a partir d'ara. Va, som-hi. Per tant, comencem a saludar ràpidament els oients. Brillo, Mari Àngels, què tal, com estàs? Bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Anem molt de pressa avui, eh? Ja. Fins ara, no? Home. Què?
Què tal, com esteu? Molt bé, i tu? Doncs mira, que escoltant el Sí o Sí, com que és un, sempre. És un programa bastant... peculiar. Peculiar, sí. Sí. I des d'on truques tu, benvolguda? Doncs també des d'un lloc molt, molt peculiar, com és Igualada. Igualada! Sou al cafè de la Com. Molt bé. Maria Àngels, digue'm. Estàs d'acord amb mi que Superman es pot considerar un símbol típic de la cultura i dels valors americans? Home, si tu ho dius, sí, eh? Doncs sí, ho dic jo. El que potser no sé si estaràs tu tan d'acord, i no sé si ho saps, és que també va existir un Superman soviètic. ¿Estamos locos o qué? Sí, això és real, eh? Superman de color vermell, eh? I era una versió del còmic que s'imaginava què hauria passat si la nau, en lloc de caure a Kansas, com era el cas, s'hagués estrellat a la Unió Soviètica. Ostres! D'aquesta manera, Superman es converteix en un superheroi que era defensor de l'Stalin, del comunisme i també de... la Unió Soviètica. I parlant de la Unió Soviètica, Maria Àngels, m'has de dir què vol dir la frase que et dirà ara Manu Kishov? Ranjanoski joi chalma i lubi mazarv dijova. Ho has apuntat, oi? I tant. Molt bé, doncs opció A. Les malles apretades et queden molt bé. Opció B. El meu superpoder preferit són els rajos X. Opció C. La meva criptonita són les preguntes de traducció. O opció D. Els superfluixos teniu el poder de volar a l'espai. Què em dieu? La sabes o no? A veure... Tu tranquil·la, eh? Que mentre que les quatre hagis contestat... No ho sé... Però, amb permís dels guionistes, jo triaria la C de Catalunya. Que diu, la meva criptonita són les preguntes de traducció. Diria jo aquesta, no ho sé. Molt bé, ara en el teu honor direm... Canvio! Escoltem... No! Agur, Montserrat. Maria Àngels. Digue'm. Faràs com Superman, eh? Home, anirem a volar a l'espai, això sí, sí, eh? Doncs vinga. Vinga, som-hi. 5, 4, 3, 2, 1. Maria Àngels? Sí? Bye, bye. Adéu. A l'espai. Home! Albert Vico. Hola, Albert. Manu Guix. Manu, ens veiem, eh? Cada dia, de 3 a 4 de la tarda, Sí o Sí. Yeah, yeah, yeah. Hola, Montse, bona tarda. Hola. Com estàs? Molt bé. I des d'on truques? Des de Barcelona. Barcelona! La Montse no sé per què em dóna a mi que és especialista en Superman. Sí, no? Home. Home. Molt bé. Sí, era un home. Molt bé, clar. Montse. Digues. I rus parles? Sí. Sí? Doncs mira, escolta què et dirà Manu Kishov. Ranjanoski joi chalma i lubi mazarv dijova. Això pot voler dir opció A. Les malles apretades et queden molt bé. Opció B. El meu superpoder preferit són els rajos X. O opció D. Els superfluxos teniu el poder de volar a l'espai. Pues NPI. En blanc total. Montse! Digues. Quina? Jo dic la última. Els superfluixos teniu el poder de volar a l'espai. Sí. Doncs mira, no l'has encertat, però sí que tens raó, que els superfluixos us n'aneu volant a l'espai. Montse? Sí? Bye, bye. A l'espai. Adéu! Adéu! Participa al Sí o Sí. Que m'encanta! Marca el 93-508-08. 08. Manu, no creus que si haguessin de triar una cançó que definís aquest programa, aquest Sí o Sí que hem fet durant tot un any, seria aquesta? Sí. Doncs va, que sori. Vinga, a cantar. Hola, Alba, bona tarda. Hola, bona tarda. T'agrada aquesta cançó? M'encanta. A nosaltres també. Sí. Alba, des d'on truques tu? Des de l'Hospi. De l'Hospi! Perdona, tu no seràs l'Alba que hi... No pot ser. No, una altra vegada. Alba.
Ja he pagat la factura del telèfon, eh? Ja està. Perdona, una curiositat, perquè ens ho han demanat molta gent per correu electrònic. Sí, sí, sí. El bistec de l'orella el tens curat? Ja. Sí, sí, ja, ja està. Va, ara, per compensar, et posarem una pregunta molt fàcil. Mira, la frase que et dirà Manu Guixof, sí, només té dues opcions de traducció. La B. Quina diràs? Home, doncs la B, no? La B. Molt bé, perfecte. Alba. Sí. Pots dir, escoltem... Escoltem... Que n'aprengui! Sí! Bravo, Alba! Molt bé, Alba, t'estimem. Moltes gràcies. Tens el número 3? Molt bé. I ara, què, aviam, on no he enviat ningú avui? On vols anar? A la piscina. A l'aigua? Sí. Doncs vinga, va! Adéu! Nou 3 5 0 8 0 8 0 8 a la com sí o sí. Albert Vico. Vico. Manu Guix. Guix, Guix. Hola, Cristian, bona tarda. Bona tarda, Vico, bona tarda, Manu. Què passa, Cristian? Què passa? Estàs bé? Sí. I des d'on truques, Cristian? De Barcelona. Barcelona! Cristian. Digue'm. Tu has vist la pel·li dels Goonies? Sí, moltes vegades, sí. T'agrada? És una pel·li que t'agrada? A Vico, a Vico! Sí, està... Perdona, Cristian, estava fent temps perquè sí, aquest tio pillés que m'havia d'explicar un manuxís. És que havia de fer les dues coses. Vico, Vico! Què? És que ara que parles dels Goonies, tinc un manuxís de cinema. De cinema? Sí. Cristian. Digues. Ara mateix tu ets l'interlocutor. Si tu saps la resposta, xafa-li l'acudit, vale? Oído. És en castellà, eh? Diu, se levanta el telón y se ve a Claudia Schiffer resolviendo fórmulas y ecuaciones matemáticas. Se baja el telón. ¿Cómo es de la peli? Yo me la sé. Hostia, qué chungo. Es chungo, ¿no? Sí. ¿El deixem que el digui? Pues no tinc idea, ni idea. Deixem-ho, deixem-ho. La lista de Schiffer. ¡La lista de Schiffer! ¿Lo matas tú o lo mato yo? Mátalo tú, mátalo tú. Vale, y ahora el mato yo, cuando acabe el programa. Però, una escopeta. Tornem als Goonies. Vamos los Goonies, avui els dos. Parlem dels Goonies i tu diràs, per què? Per què parlem dels Goonies? Si el programa és de Superman. Pregúntaselo a él. ¿Eh? ¿Tiene algo que ver, no? Home, totalment, perquè l'Slot, tu recordes l'Slot? Sí. El personatge aquell, tot deformat, que li encanta la xocolata i que es fa amic del Gordi, doncs ell anava vestit de Superman. Sí, és veritat. Veus? I tu saps a què es dedicava l'actor que interpretava l'Slot abans de treballar al cinema? Opció A. Era boxejador. Opció B. Era jugador de futbol americà. Opció C. Doncs no, era camioner. Opció D. Doncs no, era lluitador de pressing catch. Jo diria la amb la Maite. Estic amb Maite. Tu estàs amb la Maite, no, Cristian? Sí, sí, sí. Amb la guapa que està, sí, sí. Amb la guapa que està la Maite, no? Sí, sí. Era boxejador. Era boxejador, eh? Sí. Cristian. Sí. Podríem fer ara un pack? Sí. Que fos... Sí, com no? No. Seria no. Un doble hit fluixos. Perquè seríeu tu i la Maite. De fluixos, fluixos! No! Fluixo, fluixo. Fluixo, fluixo. Jo sóc fluixo, fluixo. No 3 5 0 8 0 8 0 8. Hola, Josep, bona tarda, com estàs? Hola, bona tarda, com esteu? Molt bé, i tu? Aquí, des de Manlleu. Manlleu! Manlleu, sols a Manllarga! I tant. Escolta, Josep, tu has vist la pel·li dels Goonies? Sí, fa temps, sí, sí. I te'n recordes d'aquell actor que feia de Slot? Home, l'actor sí, però de què feia abans, això ja és més complicat. Mira, et donaré una pista. L'actor es deia John Matusiak. Ah. Vale? I pot ser que fes d'opció B... Jugador de futbol americà. Opció C... Doncs no, era camioner. O opció D... Doncs no, era lluitador de pressing catch. La segona, B... Doncs, diguem, la B de Barcelona. Barcelona! Però si tu ets de Manlleu. La B de Borro. Manlleu, província, Barcelona. Ah, aquí tens raó. Pots dir, igual que has dit Manlleu molt llarg, pots dir escoltem molt llarg? Escoltem-ho. Com? Que n'aprengui. Sí! Brav! Ole, Manlleu! Molt bé, Josep, doncs tens el número 4. Perfecte. Escolta, quin temps fa, Manlleu? Fa molta calor? Molt sol. Per anar a la piscina. Sí? Sí. Doncs va, demana-ho. A la platja.
Quina enveja. Adéu! Encara no he anat a una piscina, jo! Si vols jugar amb nosaltres, 93-508-08-08. Benvinguda a la família Ciosi. 93-508-08-08. Jo no he vist un problema com aquest. Àvia! Manu, em puc confessar una mica amb tu? Va. Per què fas això de dir per antena encara no he anat a una piscina si després hi ha oients, i sobretot oientes, que t'hi conviden i no vols anar-hi? Amor, amor. Això té un nom, Manu, però és igual. Josefina, bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, guapa, com estàs? Bueno, mira, com... Bé. Bé, no? Sí. Des d'on truques, Josefina? Vilanova. Vilanova! No deus tenir piscina, tu, Josefina? Doncs sí. Sí? Sí. I no hi voldries amb Manu? Tant. Sí? Ostres, ja pot venir corrent. Oh, la. Perdona, si en Manu vingués ara a la piscina, què vendríeu? Un gin tònic? Un... què? El que et demanés, ho tenia. Manu, carai. Ja tens una convidada. Molt bé. La Josefina et convida. Josefina, vull dedicar-me el programa a Superman. Ja hi he vist, ja. Que, com tu saps, se'l pot identificar amb un símbol. Una mena de logotip que porta el pit, que és una gran S vermella dins d'un triangle de color groc. Amarillo chillón. Sí, és chillón. Dit això, Josefina, ja saps que t'ha tocat una pregunta d'habilitat musical. Com sempre. Com sempre. I tu m'has de dir el títol i l'intèrpret de la cançó que tocarà en Manu, sabent com a pista que originalment la tocava un grup que també s'identifica amb un logotip molt característic. S'ha entès? Sí, sí. Vinga. Ja, la sap. La Josefina la sap. No. Els Platters? És que mai sabràs, Manu, si això ho ha dit la Josefina o la pesadita tirant gravacions. Els Platters? Veus? És la pesadita. Els Platters? Sí. Josefina. El Roni. Josefina. Manim. No escoltis res. O sigui, treu... apaga la ràdio. Tu només escolta el que et diu a tu... El Roni. Què? Sí, bueno, però no ho sé, no. Que mala soy. Josefina. Digue-m'ho. Tu m'has dit que convides el Manu a la piscina, sí, no? Sí, sí. Doncs crec que només per això et mereixes un doble hit combo. Ah, va. Vinga. Ja està bé, gràcies. Double hit combo. Hola, Vero, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, com estàs? Molt bé. Sí? Vosaltres, sí. Bé. Molt bé, molt bé. Bueno, en Manu està fent el ploricó. Tu no deus tenir piscina? No. No, eh? La noi, però l'ha convidat un munt de vegades, eh? I què, no... I no hi ha manera. No hi ha manera. Bé, Vero, des d'on truques? De Tona! De Tona! Vero, Josefina, Josefina, Vero, besitos. Josefina, mua. Vero, tu creus que saps quina és la cançó, oi? No. Com? No ho sé, no sé. Però ni idea? Ni idea. O sigui, estem... Em sona molt, però no tinc ni idea. Estem parlant de... Escolta, potser el segon grup més conegut de la història de la música. Arroni, la cançó em sona molt, però no me la sé, Albert, no ho sé. Ja. Tu que eres tan guapa i tan lista... Sí. Josefina, Manem. Em sap greu, però t'ha tocat una altra fluixa. Bueno, mira, mala sort. Ja. Però us estimeu, no? Una besadeta, Vero. No n'hi ha número? Vero, Manem. Que t'ha dit la Josefina que una abraçadeta... Ai, una altra parella. Clar. Gràcies, gràcies. Suposo que us uneix una cosa molt important, no? Que és la... Els burrites. No, la fluixesa que teniu. Fluixo. Jo sóc fluixo. No anem bé. Participa al sí o sí. Marca el 93-508-08-08. Sí o sí. Amb Albert Vico. Que és dolent, oi? Amb Manu Guix. És que el programa sense en Manu no és el mateix. Vinga, calla. Hola, Roger, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs, Roger? Molt bé. Has vist quina empenta que té el Roger? Home. Sí. Escolta, el telèfon vostre funciona bé, Roger? Sí. Segur, eh? Sí. Que no vull que en cap moment facis allò de començar a parlar i que em digui... Des d'on truca, Roger? Barça. Veus? Ja som. Si és que aquesta línia no... Roger... Ets aquí, no? Sí, clar, sí. Sóc un malparit, eh? Sí, ja. Com jo. Com, no, bueno, tu ets un mini malparit. Sí. Roger, que saps el títol, tu? Pues... Sí. Sí? A veure. Sí. Moment, perdona, que no diguis res, Roger, encara. A veure. Ho dic perquè la gent estigui atenta. Ara és el moment aquell en què el Roger llegeix el que li estan xivant pel Twitter i ho llegeix amb un anglès macarrònic i no entendrem res. És veritat, a veure. Va, digues. Start me up. Eh? Start me up.
Start, start me up. Vale. Doncs déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do el teu anglès. I qui la canta? Qui la canta? Los Rolling Stones. El Ronnie. Perdona, no són unes cortines. Stones, no Stores. Rolling Stones. No, Stones, de pedres. Stones. Stones. Sí. De què jo no sé pronunciar en anglès. De què riu la peça dita de fons? No ho sé, de tot. Santa paciència que tens tu, Roger, aguanta aquesta dona. Ho juro. Sí. Ja. Digues, escoltem-ho, va. Escoltem. Vale, escoltem. Que n'aprenguis. Sí! Bien. Molt bé, Roger, doncs tens el número 5. Vale. Escolta, t'agradaria que te'l digués al teu avi? Hombre. Al Teodulo? Sí. Vols parlar amb ell? Hola, iaio. Què passa? Pues mira, estoy aquí, esperando. ¿Qué me quieres decir? Pregúntaselo a él. ¿Qué? ¿Quién? Roger. Dime. Coño, que me dio un dolor a la rodilla. El otro día, sí. Teodulo, ¿le podrías decir al Roger dónde lo envió, por favor? Es que me está poniendo aquí nervioso. Bueno, pues tranquilízate, piénsatelo bien a dónde te lo envío y ya a está. A la selva no he llegado. ¿A la selva has dicho? Venga, va, ¡deu! ¡Vale, deu! ¡98! ¡Qué fàcil! Cada dia, de 3 a 4 de la tarda, sí o sí. Ui, ui! El moment que m'ho passo aquesta hora. Gràcies, carinyo. Hola, Robert, bona tarda. Hola. Què tal, com estàs? M'ha deixat tallat, eh? Ja, ja ho he vist, sí. Que no t'ho esperaves, això, eh, Robert? Hola. No, és que està cachondíssima. Ja, sí. Des d'on truca, Robert? Des de Santa Coloma? De Gramenet. Santa Coloma de Gramenet. Sí. Robert, m'has de dir el títol i l'intèrpret de la cançó que tocarà en Manu i ja et dic que no en tindràs ni idea, eh? És xuga, eh? Ei! Oh. Au! Ei, no! És que així, eh? Així, eh? Ei! Au! Ei, au! Ja. Allà? Ja. Fuera. Faci, tio. Pobre Manu, a vegades també és humà. És així. Fluixo, eh? És que jo no l'havia sentit a la vida. Fluixo. Jo sóc fluixo. Pobre Robert. Una mica, sí. Robert, és que no em vull quedar aquí encallat. Per tant, saps què? Apreto el botó vermell. Va! Ah! Triple hit combo. Hombre! Conxita. Hola. Què tal, com estàs? Molt bé. Sí? Sí. En saps tu, de música? Depèn de quina. Aquesta que se suposa que ha tocat en Manu. Aquesta no l'he acabada de sentir gaire. No del tot. Mira, te la faig. Bueno, un moment, que és un triple hit combo. Ah, vale. Jordi, bona tarda. Bona tarda. Soy el Jordi. Perdona, Jordi, una pista? Ets Jordi, una pista? Sí. La sabré? Ja estic trist, eh? Estàs trist? Per què? Perquè s'acaba el programa. Ja. Però la vida es canvi, Jordi. ¿Y qué farás ahora, Vico? Un altre programa. Crónica Marcianas en la ràdio. Sí, exactament. Home, amb el tipus d'audiència. Jordi, jo ja t'explicaré què has de fer per escoltar-nos i tal, perquè ens podràs escoltar, suposo. De nit. De nit? Sí. A quina hora comença la nit per tu? A les 12. Ah, no, tan tard ja no, eh? Les 7 de la tarda, a les 7 de la tarda va bé? Hombre! Doncs ja està, tu, fitxat. Bueno. Espera, Jordi, Conxita i Robert, feu-vos un besito, fem-ho bé. Molt bé. I un cop dit això, Robert, Conxita i Jordi, atenció al que farà en Manu, heu de dir el títol d'això. No tinc ni idea. Hey, all, let's go. Hey ho, let's go. Mira, Conxita, no s'assembla per res al títol. Per res. Però te la donaré per vos si em dius qui la canta. Ramones. Hola! Perdona? Los Ramones. Somos los mejores. Ara la sabíeu tots, no? Els Ramones. Toma. Los Ramones. A veure, Jordi, tu dius que la canta aquí? Los Ramones. Un moment. Conxita, tu dius que la canta aquí? Jo, Los Ramones, ja t'ho he dit. Vale. Ja ho he dit ella la primera. Ja ho sé, tranquil·lita. Robert. Quin caràcter, Vico. Doite. Ah. Los Ramones, eh? I el títol és... Achiwachiwinhan. Algo així. Sí, algo així, sí. Escoltem-ho, va. Va!
Canaprengue. Sí! Sí! Let's go. Efectivament és Achi Wachi Wiha de los Ramones. Pico. Què? Qui fa A? Qui fa això? Qui fa A? Sí. La Maite López. Ah. Sí. Sí. T'agrada, no, Maite López? És una moca... És una hora... Protegido. És un horario, tens tota la raó. Però, Jordi, tu tens filtre i ella no, és la diferència. Un moment, Robert, tens el número 6. Jo? Que pots esperar un moment! Conxita, sí. Tu tens el número 7. Gràcies. Jordi, què? Tu tens el número 8. Gràcies. Igualment. Un moment. Número 8 pa el sorteo. Un moment, què vol dir igualment? Tu a mi no em pots donar el número 8. Jo a tu sí. Ah. El Teodolo. Clar, el Teodolo, sí. Jordi, què? Podries fer de locutor de Ràdio Fórmula i donar pas als anuncis? No, Espera, espera! Jordi. Primer la música, després tu parles, després els anuncis, vale? Vale. What the fuck? Ei, marxem a publicitat, però d'aquí un moment tornem al sí o sí, amb el Manu Guix i l'Albert Vico. What the fuck? Olé, tu! Bravo! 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 Com Ràdio. Oye, Tito. ¿Te acuerdas de los míticos lunes en la Sala Luz de Gas de Barcelona con el maestro de los chistes? Pues ahora le homenajeamos cada lunes, tú. ¿Te apuntas? Apunta. www.elsabenaquelquediu.com. ¡Extra, extra! ¿Qué fa el Salal Grec? Popea Popea, de la companyia Gautier Dance, sexe, tradicions i assassinats, en un espectacle de dansa ple d'elements cinematogràfics, al Mercat de les Flors el 25 i el 26 de juliol, amb el suport de La Vanguardia i Com Ràdio. Programació a bcn.cat/grec, Ajuntament de Barcelona. Vols veure el nou espectacle de la Cubana? Ara El Periódico t'ofereix l'oportunitat de riure amb l'obra Campanades de Boda. Aconsegueix aquest diumenge la teva entrada 2x1. Passa-t'ho bé aquest estiu amb les cartilles del periòdico. Ets rebel? Tens ànima rockera? El teu establiment és Hard Rock Café Barcelona. Per la seva decoració, mobiliari, merchandising i la seva cuina estatunidenca... Hard Rock Café. Bona música, millor menjar. Tots els Hard Rocks tenen cuina pròpia. Per això et garantim les hamburgueses més naturals i complertes. L'ambient més rocker de Barcelona en un restaurant al més pur estil americà. Hard Rock Café Barcelona, a plaça Catalunya 21. Ànima rockera. Hola, Pau. On vas, tan carregat? Ai, entre les activitats dels nens i la calor que fa, em passo el dia carregant garrafes d'aigua amunt i avall. A mi em porta l'aigua a casa Blue Planet. Són especialistes en el subministrament d'aigua de consum. Venen, t'instal·len la font i abans que se t'acabi l'última ampolla ja te n'han portat de noves. Són econòmics i l'aigua és de la millor qualitat. Jo estic encantada. T'hi apunta el número 900-712-426 o a la web blueplanet.cat. Gràcies, Montse, i tant que hi trucaré. Sí que hi has de trucar, sí. Però de moment deixa'm ajudar-te. Nico! Manu! 7 minuts i les 4 de la tarda. Salvador, bona tarda. Buenas tardes, Albert, ¿cómo estamos? Molt bé, i tu? També. Oye, ¿el Manu se ha pegado una leche con la bicicleta o qué? És que el Salvador, com és d'aquells fans de debò bons, clar, entra al Facebook del programa i mira el programa, clar, i veu que el Manu té una ferideta... Una ferideta, una crosta, que colza! Salvador, ara podria explicar una cosa molt glamurosa, tipus, he tingut un accident amb la moto i tal, sí, però si us explica com ha anat... Però bueno, sí, no cal, no? Con la bici, no? No, amb la moto. Con una motorita. Ah. Però t'imagines un tio com ell, que és un mite vivent de la música, un mite eròtic també, caient amb la moto parada, quieta! Sol. No me jodas. Sí. És molt cutre. Per cert, la moto parada, tio. Sí, és així. Era com una tortuga, es va quedar cap a dalt i no es podia girar. Hòstia, pobre tio. Se'm va recordar de posar els peus a terra. Salvador, per cert, Salvador, dime. Has explicat el teu acudit al Facebook, ja? Ah, sí. Sí? Vale. Doncs què, et faig la pregunta, no? Sí, home. Vinga, doncs el primer còmic de Superman, Salvador, es va publicar l'any 1938. Des de llavors, els dibuixants han anat afegint nous personatges, com les seves cosines, què? Supergirl i Power Girl, la seva versió infantil, Superboy, o el seu gos. Tenia un supergos que es deia... De fet, tenia una sèrie pròpia de dibuixos. Per cert, Salvador, tu saps com es deia el supergos? El que seria Superrete? Amb superpoders? Atenció. Opció A. Crypto. Opció B. Brainiac. Opció C. Power Dog. O opció D. Streaky. Rudy. No, Rudy no. Rudy no! Rudy no!
Bueno, yo no lo sé, la verdad, pero diré... Un momento. Si no lo sabes, consúltalo. Ah, sí. Rosa María Elda, ¿no? No lo sabe. No lo sabe. Rosa María Elda, ¿no? ¡Sa María! Rosa María Elda, ¿no? ¡Sa María! No em sent, no, la Sa María? Dice que dice Rosa María que es la A. ¡Sa María! Ah, hola. ¿Y cómo es que dius la...? Has sentit unes veus, eh? La, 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 la. Potser tota la gent que sentiu veus passeu pel metge de tant en tant, no? Ja. Vinga, va, escoltem-ho, escoltem-ho, va, va, va. Cana, sí! Oh, ole, Sa María! Oye, no es fluixa, no es fluixa. El Sa María gens, eh? Sí, sí. És forta, forta. Ui, tant. Fruita! Escolta, doncs teniu el número 9, eh? Molt bé. Vinga, un petonet per la Sa María i per tu també, Salvador. Igualment, home. I ara què voleu fer? Luego. Eh? Déu, Déu. Déu què? Que on us envio? A la via. Ah, a la via, vale, a la via, vale, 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 vale. Fluixos, fluixos. Fluixos, fluixos. Hola, Ramona, bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Ramona! Hola, rei. Tot bé, Ramona? Molt bé, molt sí. bé. Escolta, explica la nostra audiència des d'on truca, Ramona. De Gironella. Gironella. La pastisseria del Globo. Així mateix. Que fan uns pastissos que tinc... Però això no es pot dir per la ràdio perquè és publicitat. Això, això. Ah, Ramona, manem. Què et sembla si fem un mega hit combo i tots els que quedeu participeu junts? Sí, sí, val més. Vinga, va. Triple hit combo. Andrés, bona tarda. Bona tarda, com esteu? Molt bé, i tu? Encantat de participar amb la Ramona. Molt bé. Hola, espera, no us saludeu encara, que llavors després fem tard. No us saludo. Maria Teresa. Bona tarda. Hola, Maria Teresa. Hola, guapos. Tot bé? Tot bé, sí, més o menys, sí. Montse, bona tarda. Bona tarda. Tot bé? Hola. Hola. Tot bé, pregunto? Ah, molt bé, molt bé. Estic molt bé. Aquí superacompanyadíssima, no? Que bé. Sí. Amb la Ramona, l'Andrés... Ah. La, la Maria Teresa. La Maria Teresa. La Maria Teresa, molt bé. Molt bé. Hola, guapa. Ja us heu fet un besito? Mua, que guapa. Ara. Guapíssim. Vinga, així m'agrada. Sí. L'Andrés està... Home, és el meu somni. No m'ho podia fer jo, eh? Vinga, va. Doncs Ramona, Andrés, Maria Teresa i Montse. Quan és Clark Kent, Superman viu i treballa a Metrópolis. Que encara que és una ciutat inventada, resulta que en realitat als Estats Units també existeix un poble que es diu així, Metrópolis. De fet, en aquesta ciutat li han dedicat un monument a Superman. A una població de l'estat d'un dels estats... Que sí, de que sí. Que ja ho he dit jo, això. Sí, sí. Però tu saps, vosaltres sabeu a quin dels 50 estats dels Estats Units es pot visitar l'autèntica Metrópolis? Opció A. A Illinois. Opció B. A Kansas. Opció C. A Pensilvània. O opció D. Michigan. Que xulo. Jo crec que és la A. La Ramona què diria? La A. La A. I l'Andrés? Home, jo diria Michigan, B. Però no ho sé. Tu diries Michigan, la C. B. A la B. Maria Teresa? Jo diria la A. La A. I Montse? Totes tres. La A. Les tres dones i el tio que diu Michigan. Jo totes les que diguin els altres. Ja. Què fem, Andrés? Et baixes del burro, no? Home, va, evidentment. Ja. Sí, sí, sí. Doncs vinga, baixa. Els quatre, quan jo digui tres, un, dos, tres, dieu, escoltem... Va. Un, dos, tres. Escoltem l'Euro. Que n'aprengui. Sí! Molt bé, la unió fa la força. Ramona, número 10. Molt bé. Andrés, número 11. Fantàstic. Maria Teresa, número 12. Perdona, saps per què ho sabia? No. Perquè l'altre dia ho vam preguntar a Sant Marí Ganar. Ostres! Ostres, tu! M'he d'igual. Doncs mira, m'he d'igual, sí, exactament. Montse, número 13. Ai, quin? El 13. Moltes gràcies. Vinga, i ara vosaltres, tots juntets en pac, a l'aigua! Vinga! Adéu! Ui, avui he encertat massa gent. Manu, has de remenar un número de l'1 al 13, que serà el guanyador o guanyadora del cistell de Caprabo. El número 4. Doncs mira, és guanyador. I es diu Josep. Ostres, tu! I ara remena de l'1 al 23, que serà el guanyador del cistell de pa de Canturris. El número 11. 11, doncs també és guanyador. Què dius? I es diu Cristian. Quin rotllo. A mi m'agrada que guanyin les dones. Ja ho sé. Demà tornem amb Mar Lobato, la Irene Fitó, en David Martínez, la Gemma Solves, en Pere Vives en esperit i el Nando Caballero en cos i ànima, la Maite López, en Manu Guix... I l'Albert Vico. Els que de dilluns a divendres i de 3 a 4 a la tarda fem un programa perquè us ho passeu una mica millor a la vida, que es diu Sí o sí
i que el fem a la Com Ràdio. Fins demà, que vagi bé. Adéu. Estic con vosotros hasta la muerte, tío.